Bon dia, classe de segon. Aquest és l'últim vídeo i avui estudiarem els mudèjars, val? Els mudèjars ja sabeu que són els musulmans que queden en els regnes cristians. Conforme els regnes cristians del nord van expandint-se cap al sud, n'hi ha un nombre important de musulmans que queden en les seues terres. Evidentment, n'hi ha més musulmans a la meitat sud de la península, que és en el lloc on l'Àndalus va estar durant més temps, els territoris que l'Àndalus va conservar més temps, que a la meitat nord, que són territoris que des del principi, diguem que els cristians van apoderar-se d'aquests territoris. N'hi ha en qualsevol cas dos territoris que concentren una gran quantitat de musulmans. D'una banda estan les terres valencianes. Ja sabeu per la classe anterior que la conquesta de València es va fer amb batalles però també amb capitulacions, és a dir, amb negociacions amb els musulmans valencians. Se'ls va permetre conservar la seva vida i conservar els seus costums, encara que havien d'estar fora de les ciutats als arrabals i havien de perdre les seues possessions. I d'altra banda tenim el regne nassarita de Granada. Quan els reis catòlics conquereixen el regne nassarita, n'hi ha una gran quantitat de musulmans ahí. Per què? Perquè és l'últim reducte de l'Àndalus i els musulmans de la península, quan els cristians han anat conquerint el territori, han anat migrant quasi tots o gran part dels musulmans al regne nassarita de Granada. Per tant, Granada és una zona densament poblada, n'hi ha molta població i n'hi ha molta població, clar, musulmana. Bé, a què es dedicaven els mudèjars? A diferència dels jueus, els mudèjars no es concentraven a les ciutats, es concentraven sobretot a les àrees rurals, als pobles xicotets, val? Poblant de vegades àrees molt extenses, i es dedicaven sobretot a l'agricultura. Vivien en les antigues alqueries que s'havien fundat en l'època de l'Àndalus. De fet, és una cosa curiosa que molts dels topònims, dels noms dels pobles de València, tenen un passat islàmic, tenen les arrels islàmiques. Tots els pobles que comencen per Al, per Beni, per Bena, són d'origen islàmic. De fet, els senyors feudals apreciaven més tindre vassalls mudèjars que tindre vassalls cristians. Per què? Perquè a la fi i a la cap els musulmans practicaven una agricultura molt desenvolupada, una agricultura que havia desenvolupat les séquies, les sénies, el cultiu de la taronja, de l'arròs, una agricultura molt productiva que produïa molts beneficis i donaven rendes altes als senyors feudals. A més, clar, les seves condicions eren pitjors que les dels cristians, i això el que feia és que pagaren encara una proporció major de les seues collites. D'altra banda, també existien, encara que en un nombre reduït, musulmans que es dedicaven a l'artesania. Per exemple, destaquen els musulmans que es dediquen a la sederia, al teixit de la seda a Granada. Per exemple, els mudèjars d'Aragó van destacar com a constructors. Es va desenvolupar l'art mudèjar, que és un art amb característiques particulars, com per exemple l'ús de la ratxola, l'ús de les argepseries, la imitació de les formes i les tècniques de l'art islàmic, però aquest art s'aplicarà a la construcció dels edificis de l'època, de les fortaleses, de les esglésies, de les sinagogues, etc. Al 1492 els regnes cristians han conquerit tota la península i a més el matrimoni d'Isabel I de Castella i de Ferran II d'Aragó ha unit les corones de Castella i d'Aragó. Un fet crucial de la història dels mudèjars és la rebel·lió de les Alpujarras. Què va passar? Quan els reis catòlics conqueriren Granada, ho van fer d'una forma un poc pareguda com ho havia fet Jaume I a València. Van combinar les batalles i les derrotes militars amb les capitulacions, és a dir, van negociar amb els musulmans. Van permetre que ells conservaren les seues vides, les seues costums, les seues hisendes i la seva fe musulmana, la seva fe. Conservaven la seva fe. Però això no va durar ni 10 anys. Què va passar? La Inquisició, un tribunal eclesiàstic obsessionat amb la repressió de l'heretgia i la conversió de totes les persones al cristianisme, va tractar de convertir al cristianisme a les persones, als mudèjars de Granada. Va emprar mètodes que no estan prou clars, com per exemple les pressions, els xantatges, els interrogatoris, fins i tot les tortures. I els musulmans de Granada, clar, es van rebel·lar, van rebel·lar-se contra les autoritats cristianes, a l'any 1499. Als anys 1500 i 1501, la rebel·lió es va estendre per tot el camp, per tota la zona muntanyenca que més o menys rodeja Granada. I les autoritats cristianes, les tropes d'Isabel I i de Ferran II, van tindre-ho difícil per a lluitar contra aquesta rebel·lió, i va ser un conflicte molt complicat.
Quan les tropes cristianes van aconseguir sufocar la rebel·lió de les Alpujarres, ja l'any 1502 es va aprovar la pragmàtica de conversió forçosa. Què vol dir això? Era una llei que obligava a tots els musulmans de la corona de Castella, no solament de Granada, de tota la corona de Castella, a convertir-se al cristianisme. A la corona d'Aragó va passar una cosa pareguda. A València va esclatar la revolta de les Xermanies, que no van protagonitzar els musulmans, tot el contrari, els musulmans van ser les víctimes de les cires dels cristians, de les matances dels cristians en aquesta revolta. Però quan va acabar la revolta, van aprofitar per a estendre la pragmàtica de conversió forçosa també a la corona d'Aragó, a València, Aragó i Catalunya. Els mudèjars passen oficialment a la condició de moriscos. Moriscos vol dir musulmans que han canviat de religió i s'han convertit al cristianisme. És a dir, que tots els musulmans d'Espanya van ser obligats a convertir-se al cristianisme, a batejar-se, a participar en les cerimònies religioses, a anar a missa tots els diumenges, etc. L'única alternativa que els quedava, si no volien acceptar això, era fugir, anar-se'n cap a l'exili, embarcar-se cap al nord d'Àfrica. El problema és que això resultava, per una banda, molt costós, no tot el món, quasi ningú podia permetre's gastar-se els diners en aquest viatge, i d'altra banda també era un viatge que comportava molts riscos, era probable morir-se en el viatge. I què passa quan s'obliga a una persona a renunciar a una part de la seva identitat i a adquirir una identitat diferent? Primerament passen dues coses. Primerament, que provoques un sofriment terrible en aquesta persona. I segon, que aquesta part de la identitat que vols reprimir encara apareix amb més força de la que tenia abans. I això és el que va passar amb els moriscos, que realment, oficialment eren cristians, havien canviat de religió, però la realitat és que aquests continuaven practicant la seva religió, continuaven practicant els seus costums, ho feien tot un poc, diguem, amagats de les autoritats cristianes per a que el Tribunal de la Inquisició no es pillara, però continuaven a la fi a la cap sent musulmans, parlant àrab i practicant els costums de la seva cultura. Per altra banda, els cristians tampoc mai van acceptar les comunitats de moriscos, recelaven d'ells per tres raons. Per una banda, pel fanatisme religiós, per l'obsessió de que tots tinguen la mateixa religió i la no acceptació de les persones que tenen una religió diferent, que porta alguns fanàtics a atacar i a perseguir violentament a aquestes persones. Per altra banda, pel fet de que en l'edat moderna, començaments de l'edat moderna, les costes del Mediterrani comencen a ser atacades pels pirates berberiscos, pels pirates del nord d'Àfrica, que estan aliats o que confraternitzen amb les comunitats de moriscos. I això fa que els cristians, clar, sospiten dels moriscos. I, per altra banda, perquè algunes comunitats morisques vivien amb prou abundància, tenien una agricultura molt desenvolupada, unes artesanies molt rendibles, i això despertava enveges importants entre les comunitats de cristians. A més, alguns senyors feudals protegien molt bé als moriscos perquè els convenia tenir comunitats de moriscos tan productives o tan rendibles econòmicament. Ja al regnat de Felip II, el 1567, es va obligar als moriscos a deixar de parlar àrab i a començar a parlar castellà. Se'ls va obligar a canviar de vestimentes, a abandonar les vestimentes d'estil oriental que portaven i a vestir-se com ho feien els castellans. I se'ls va obligar també a renunciar als seus costums i la seva cultura àrab. Quina conseqüència va tindre això? Va tindre com a conseqüència la segona rebel·lió de les Alpujarres, que va tenir lloc entre el 1568 i el 1569. Va ser encara més violenta i més terrible que la primera rebel·lió de les Alpujarres. Els moriscos van perdre aquesta revolta, i a conseqüència d'això es van obligar a tots els moriscos de Granada a eixir de Granada, del regne de Granada dins de la corona de Castella, i a dispersar-se pels territoris d'altres regions de Castella o d'altres regnes de Castella. Amb tot, mai es va aconseguir integrar els moriscos dins de les comunitats cristianes i seguien plantejant problemes importants. Al 1609, el rei Felip III va decretar l'expulsió dels moriscos. Els moriscos van ser expulsats de tota Espanya, igual que s'havia fet amb els jueus al 1492. Van ser destinats sobretot als ports del nord d'Àfrica. Amb l'expulsió dels jueus i després dels moriscos es va acabar amb les dues minories religioses amb les quals s'havia coexistit a la península ibèrica a l'edat mitjana, i també Espanya va perdre gran part de la seva riquesa i la seva cultura.
Al partir un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero equipaje para tan largo viaje, las penas pesan en el corazón. Más allá del mar habrá un lugar donde el sol cada mañana brille más. Forjarán mi destino las piedras del camino. Lo que no sé es que